Per avançar junts, calen més que estructures. Es necessiten xarxes de col·laboració i compromís. A la Fundació Caixa Enginyers treballem per construir ponts que connectin persones, comunitats, recursos i oportunitats per al desenvolupament social. Transformem reptes en solucions, superant problemàtiques socials a través de 3 eixos fonamentals. Impulsem el desenvolupament i la innovació de l'economia social com a motor de canvi cap a una economia més sostenible, justa i solidària. Fomentem la salut i cultura financera per acompanyar les persones en l'assoliment de les seves fites i propòsits vitals. I posem l'enginyeria al servei del desenvolupament social per construir una societat més inclusiva i equitativa. Treballant en xarxa, aconseguim una societat igualitària on cadascú aporta la seva part per avançar junts. Perquè el veritable valor de construir ponts no està només en l'estructura, sinó en les persones que els travessen i en la seva destinació final. Fundació Caixa Enginyers. Construïm ponts de valor social des de l'economia cooperativa. Fundació Caixa Enginyers. El valor de cooperar.